Què tal, com estan? Benvinguts al programa A Debat. El pròxim diumenge estem convocats de nou a les urnes després que en les eleccions del passat mes de desembre, les eleccions generals, com saben, cap partit polític obtinguera la majoria suficient per a governar i tampoc s'arribarà a un acord de governabilitat. Què ha canviat en aquests 6 mesos, si és que ha canviat alguna cosa? Quines són les novetats i les propostes dels diferents partits polítics que ens haurien de fer votar per aquesta opció política? Volem donar, com sempre fem en aquest programa, una mirada comarcal a les eleccions generals del pròxim diumenge amb els convidats que ja els presenten. Ens acompanya Òscar Gamazo, és el número 6 del Partit Popular al Congrés dels Diputats per la circunscripció de València. Què tal? Benvingut, Òscar. Molt bé, molt. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Àngela Ballester és la número 2 de Ala Valenciana al Congrés per la circunscripció de València. Benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. També està amb nosaltres Salvador Marí, és membre de Ciudadanos Gandia. Benvingut. Gràcies per la invitació. Clar, per supost, havíem convidat també al Partit Socialista a aquest debat, però per diverses circumstàncies cap persona del Partit Socialista de la comarca ha pogut assistir a aquest debat. Així que comencem amb el candidat del Partit Popular, amb Òscar Gamazo. Vaig a llançar-li la primera pregunta que m'agradaria que respongueren els tres, i és per què el ciutadà hauria de votar, en aquest cas, al Partit Popular. Què ha canviat des de desembre fins ara i què ens hauria de fer pensar que el Partit Popular és l'opció que haurien de triar? Pues, evidentment, els electors i els ciutadans han d'acudir a votar més que mai, perquè el que hem vist en aquesta xicoteta legislatura, la legislatura més breu de la història de la democràcia, és que front al vot en contra, front a la legislatura del no és no, i l'aposta ferma del Partit Popular per conformar un govern de coalició moderat i estable, que donar estabilitat i continuar a generar riquesa i ocupació entre els espanyols i a la nostra societat, no ha sigut possible. Ens hem trobat, per tant, que en aquesta situació n'hi ha dos models, segons totes les enquestes dels darrers caps de setmana, aquesta setmana ja no es poden publicar, on n'hi ha dos models. O el model que genera el Partit Popular, d'ocupació, d'estabilitat, de confiança, que mira al futur, o el model a la venezolana, a la grega, el model extremista que representen Podemos i les seves confluències. Per tant, n'hi ha que anar a votar més que mai i n'hi ha que anar a votar sobretot tots aquells moderats que es van quedar a casa o que van votar a formacions polítiques que no van aconseguir diputats ni senadors, cal que vagin anar a votar i voten per l'opció moderar i centrar l'opció que suma, que és la del Partit Popular. Senyora Ballester. Sí, jo crec que els ciutadans per a votar el dia 26 de juny tenen més elements per a poder decidir. En primer lloc, el que hem fet en aquesta tan curta legislatura i les coses que s'han pogut aprovar. Crec que és interessant tindre en compte que s'ha pogut aprovar, s'han aprovat mesures legislatives que no s'han pogut aplicar, però que ens donen, ens permeten conèixer les coses que es poden canviar des del Parlament. Per exemple, la llei d'emergència social, que té com a centre, com a objectiu, aquestes famílies, tantes famílies en aquest país que estan passant tantes dificultats, o la derogació, la paralització de la llei d'educació, de la que està en contra tota la comunitat educativa, etc. A banda, el que han pogut veure des del 20 de desembre els ciutadans i ciutadanes és que efectivament hi ha dues opcions, que el 20 de desembre es va produir un empat entre aquestes dues opcions, una que és mantenir les polítiques del Partit Popular, i Mariano Rajoy ja ha dit que va fer el mateix que ha fet fins ara, així que no cal explicar el que els ciutadans i ciutadanes ja estan sofrint el que han sigut les polítiques del Partit Popular, però n'hi ha una altra opció, i n'hi ha una opció d'un país que ja existeix, no? Una opció de canvi que ja s'ha produït en la societat i que el 26 de juny el que queda és que es reflexe també en les institucions, i és el que nosaltres resumim com posar les institucions al servei de les persones. El que ha fet el Partit Popular durant aquests últims anys de govern ha sigut centrar les seues polítiques en beneficiar els que no han viscut malament durant la crisi, els que s'han continuat enriquint, blindar els privilegis
a banda de no ser contundents en la corrupció, que és una plaga, com una forma de govern per al Partit Popular. Així que el 26 de juny tenim aquestes dues opcions, continuar en el de sempre, mirar al passat, o mirar al futur en una aposta per la reactivació econòmica, per lluitar contra l'atur, que és un dels problemes principals en aquest país, de lluitar contra la corrupció, i d'un futur que hem de construir entre tots i totes i que ens doni a tots i totes les mateixes oportunitats. Senyor Marí, Ciudadanos va ser l'únic partit, junt amb el Partit Socialista, que van arribar a un acord, que després, evidentment, com sabem, no es va acabar de materialitzar perquè no hi havia vots suficients. No està el Partit Socialista, però sí Ciudadanos. Per què hauria la gent de votar a aquest partit? Pues precisament pel que acaben de comentar els dos companys. Tradicionalment se li fa entendre a la ciutadania que solo n'hi ha dues opcions. O és la dreta o l'esquerra. Nosaltres de Ciutadans, des del primer moment, hem apostat clarament perquè no n'hi ha dues opcions. Solo n'hi ha una opció d'integració de tots els ciutadans. Sembla mentira que estiguem en un país que ens ha costat molt aconseguir la democràcia que tenim. Tots els partits, evidentment, són democràtics, tots defenen aquesta cosa, però, sin embargo, tothom vol la majoria absoluta. És curiós. En una democràcia se parla de consens, de participació, de compartir. Sin embargo, tothom vol la majoria absoluta. La majoria absoluta ens ha portat al que n'hi ha. Ens ha portat a que no n'hi ha oposició. L'oposició pràcticament no pinta res. Ens ha portat a que n'hi hagi una gran corrupció en aquest país. Perquè, evidentment, quan un se perpetua en el poder, sempre acaba seguint déspota. I això és la pura realitat. Ciutadans de sempre, i a més els ciutadans han pogut ara constatar-ho més que mai. Si ja es quedava eixe dubte, aquestes eleccions de desembre ho han demostrat clarament. Ningú partit, exceptuant els ciutadans, ha sigut capaç d'intentar tindre consens. El PP s'ha posat en l'immobilisme, o jo o nadie. Malauradament, Podemos, quan també ha tingut l'oportunitat, també ens va vetar als ciutadans, és a dir, quan realment feia falta que estiguem tots junts per a poder manar. Ciutadans, evidentment, promou el que sempre ha dit, ser aquest partit que faci aquest control, aquest partit que faci aquesta oposició constructiva, aquest partit que controla que efectivament ningú puga convertir-se altra vegada en un déspota. Però a parlar d'oposició, oposició constructiva, o sigui, vostè ja es veu en l'oposició, veu que el seu partit està en l'oposició? A veure, hem de ser realistes. Ciutadans són les primeres eleccions, en aquest cas les segons, perquè és una repetició de les primeres en les que es presenta com a un partit a nivell nacional. Som un partit que hem de ser conscients del que som. A la gent sempre li se demana aquesta majoria absoluta. Ciutadans no vol aquesta majoria absoluta. No ens fa falta. Nosaltres som capaços de dialogar amb qualsevol. En els països del nord portem molts anys en què ningú país trau més d'un 20% de percentatge. Hi ha ministres de tots els partits. Funcionen molt bé. Però estan governant, és que vostè parla d'oposició directament. Bé, es refereix a l'oposició en quant a poder ser el moderador. Això no vol dir que no estiguem dins d'un govern. Jo crec que, efectivament, no només nosaltres, tots els partits polítics havien de conformar el govern. La ciutadania ho ha demostrat clarament. En les últimes eleccions, la ciutadania ha dit que vol que hi hagi participació de molta gent. Els percentatges que han tret els partits no permeteixen ni siquiera a dos partits governar. La ciutadania està més dividida, està més repartida, no vol aquesta dualitat de dos partits que han hagut d'estar ara. I els polítics tindrem que entendre-ho i tindrem que respectar-ho. I tindrem que donar-los el que demana la ciutadania. Abans de preguntar-los per projectes concretament, Òscar, senyor Gamazo, per al·lusions a aquest debat que estem tenint. Per al·lusions és evident que el que va demostrar i el que va votar la ciutadania el 20 de desembre és que volia que el president del Partit Popular i el president en funció, Mariano Rajoy, continuara al front. Jo no estic d'acord.
és la seva oposició, evidentment. No va treure majoria. No va treure majoria. Tindria que haver no va treure majoria. No ho va fer. No va treure majoria, va treure la majoria de vots. No va negociar. Va treure la majoria de vots. És que no poden donar cap tipus de lliçons, són els senyors de Ciudadanos, que en esta xicoteta legislatura hem vist com les seues màscares han caigut, com ja van comprovar fa un any, així en les eleccions municipals, a la província de València o moltes altres poblacions de... No podien permetre que la corrupció sigui la mala. O moltes altres, no en talles, sigui respectuós, que jo he sigut educat amb vostè. La moderadora que podíem interpel·lar-nos. Sí, una cosa és moderar i l'altra és no deixar parlar. M'ha d'acabar de deixar parlar, Òscar. Jo l'he escoltat, escoltem i després parlo, però si no em deixa parlar, fa vostè un monòleg. Senyor Gamazo, continua. I passem a publicitat. Això ja ho diré jo. El que estava dient-li és que vostès han estafat a la ciutadania i en concret al seu electorat, perquè es presentaven com un partit, i això ha servit aquesta legislatura perquè caiguera la seva màscara, es presentaven com la nova política i en 6 mesos han demostrat que són la vella política que menteix. L'últim dia de les darreres eleccions, el seu líder va dir que respectaria la llista més votada i que mai formaria part d'un govern. 2 dies després es va abraçar a Pedro Sánchez i volia formar part d'un govern en el Partit Socialista. Per tant, van estafar al votant de centre dreta que va votar a Ciutadans pensant que votava a un partit de centre i no al Partit Socialista. Per tant, lliçons ninguna. Això que ja sabien que podia passar, perquè és el que van fer en tot el territori espanyol allà on podien, a la província de València, a Turís, a Villamarchant, a la Font de la Figuera, a Gandia, a la Diputació de Toledo, a Alacant i a tantes altres poblacions, ho han fet. És a dir, vostès no són el partit de centre moderat. Vostès, sempre que poden, són la marca blanca del Partit Socialista i de Pedro Sánchez. Per tant, lliçons, ninguna. En les eleccions del 20 de desembre, el partit més votat va ser el Partit Popular. És evident. El que diuen totes les enquestes és que el partit més votat serà el Partit Popular. Per tant, la ciutadania haurà premiat la bona gestió que s'ha fet durant aquests anys. Perquè el nostre Partit Socialista sí que és el culpable de la despesa econòmica i l'herència en la que va deixar Espanya l'any 2011. I durant tota aquesta legislatura, que ja pareix que sigui del segle passat, l'únic partit que va estar fent reformes ambicioses amb el sacrifici de tots per atraure les persones i rescatar les persones va ser el Partit Popular, perquè el PSOE ni estava ni se l'esperava. I vostès estaven per platós de televisió, de cortetulians, les seves intervencions televisives i assessorants a governs d'altres països. Però així en Espanya no està bé. Vostès. Nosaltres? Ciutadans? Vostès en platós de televisió. Nosaltres assessorant a altres països. Podem assessorar a altres països. Bueno, jo no soc Podemos, soc ciutadano. Bueno, li dono la paraula a la senyora Ballester i després al senyor Marín. Crec que hem confundit el personatge, vostè. Bueno, dels emergents. Crec que vostè ha confundit el personatge en aquest diàleg tant que s'ha creat ara. Senyor Ballester. Sí. Bueno, jo crec que és evident que s'han acabat les majories absolutes en aquest país i que és el que vol la ciutadania. La ciutadania ha fet el 20 de desembre i tornarà a fer el 26 de juny un vot plural i jo crec que és positiu, aquesta nova etapa política que s'enceta en aquest país i és una nova etapa necessàriament basada sobre el diàleg, sobre les converses, les negociacions i la necessitat d'arribar a acords. El que jo crec que no s'ha de confondre és la necessitat d'arribar a acords i la necessitat de posar-se tots d'acord. Nosaltres pensem que no es pot estar a favor de tot el món, no es pot estar al costat de tot el món, no es pot estar al costat dels bancs que estan desnonant a les famílies que no poden pagar la hipoteca i al costat de les famílies desnonades. Fer política és elegir. Nosaltres tenim molt clar per qui anem a elegir i tenim molt clar a qui ha abandonat durant tant de temps el Partit Popular, als autònoms que paguen uns impostos que no paguen les grans empreses, a les xicotetes empreses que són el motor de l'economia d'esta comarca i també d'esta comunitat i d'este país. Tota aquesta gent que ha sigut abandonada pel Partit Popular, ja si no parlem dels malalts i les persones que necessiten l'ajuda de la dependència, de l'educació, etc. Tot això és el que s'ha de reconstruir en este país i per això nosaltres, per supost, estem disposats a dialogar en tot el món, a parlar en tot el món i arribar acords en els que tenen un programa que coincideix amb el nostre. En aquest cas, nosaltres ho vam dir després del 20 de desembre i ho tornarem a dir després del 26 de juny. El canvi polític en aquest país ha de passar per l'acord entre la meva candidatura a la valenciana, entre Podemos i el Partit Socialista. El que és evident és que l'objectiu de tots, i així ho va demostrar la ciutadania votant, és que canvia, és que es produeixi un canvi i un canvi ha de ser necessàriament acabar amb les polítiques del Partit Popular en el govern de la Moncloa. Senyor Marí.
Bé, un poc per al·lusions, senyora Gamazo. Jo no li tallaré, seré més educat que vostè. Bueno, no, dude, vostè, per favor, no juzga la meva educació. M'ha tallat. Vale. Bueno, no passa res per tallar, estem en un debat. Vostè, que per favor, no juzgui la meva educació, que suposa que és lo suficientment perquè vostè no la qüestioni. Mire, li vaig a dir, vostè creu que realment Ciudadanos podia apoyar el partit de la corrupció? Vostè creu que en la Comunitat Valenciana, després de la prepotència en la que s'ha actuat, el Ciudadanos podia seguir apoyant-los? Vostè creu que realment els votants de Ciudadanos volien que continuara el Partit Popular? Si volia algú que continuara el Partit Popular, haurien votat el Partit Popular. Nosaltres no som la marca blanca de ningú, de ningú. Nosaltres som un partit que creu en el que fa. I per això s'han pres les decisions que s'han hagut de prendre en benefici de la ciutadania. No feia falta que Ciudadanos es presentara a unes eleccions si sempre anara a donar-li la raó al Partit Popular, si tinguera que ser un partit que el que vostès voldrien que fora la seva muletilla. Vostès han actuat de forma hasta déspota en aquesta ciutat. Vostès han endeudat aquesta ciutat més que ningú altre partit en molts anys i pretenien seguir governant. A més, vostès van negociar alguna cosa amb Ciudadanos? Tampoc feia falta. Vale? I dit això, que és un tema, diguem, de política local, és evident que nosaltres tampoc estem d'acord en les postures, potser massa populistes, de l'esquerra. Vale? Evidentment que no. Però Ciudadanos té el seu propi programa. Sap el que vol. I no és el del Partit Popular. Perquè si fos el del Partit Popular, Ciudadanos no existiria. Donar lliçons de corrupció a aquell partit polític que ha despedit els seus assessors perquè han denunciat una presumpta trama corrupta en una contractació en l'Ajuntament de Gandia no se la pot admetre. Així que quan la Fiscalia i tot s'aclarisca, continuï parlant vostè, mira, vostè de decència, de transparència i de corrupció. Mira, vostè, despedir a aquests senyors no ha sigut... Vull que breument. Sí, però és un poc ara la contestació al senyor Gamazo. No ha sigut perquè l'hagin denunciat. Nosaltres som els primers que si aquesta contratació està mal feta, que ni siquiera participarem en la taula en què es va adjudicar, perquè no som govern. Si està mal feta, que se lleve. Vostè sap perfectament que el càrrec de secretari i d'assessor és un càrrec de confiança. I aquest càrrec de confiança, i si la confiança se perd, aquests senyors no poden continuar al costat del senyor que els ha nombrat. No pot ser que un assessor i que un assessor que estan nombrats per una persona no sàpiga aquesta persona el que van a fer. I això és el motiu, la pèrdua de confiança. No s'equivoqui vostè. Anem a continuar amb el debat. Sí que m'agradaria escoltar de vostès propostes. En un dels assumptes que apuntava precisament, crec que era el senyor Ballester, el senyor Gamazo, la preocupació de la ciutadania per l'atur, per la falta de llocs de treball. Quines són les propostes dels seus partits per a que siga real i efectiva aquesta creació de llocs de treball i no amb abrumadores xifres de crearem no sé quants mil llocs de treball? Quines són les propostes reals? És que les xifres són objectius. Si no tens un objectiu clar, difícilment la gent s'ho pot creure. I l'objectiu clar del Partit Popular és molt fàcil, és el plan 2020. Arribar a l'any 2020 en 20 milions d'espanyols, de ciutadans, que estiguin treballant i cotitzant a la Seguretat Social. Un objectiu creïble i factible, perquè en el darrer any hem recuperat, hem rescatat a 1 milió de persones que estaven desocupades i estan treballant en aquests moments. Per tant, si cada any d'aquesta legislatura es generen 500.000 de llocs de treball en les polítiques i en les empreses, els autònoms, que són al final qui contracten, serà possible. I aquesta és la nostra principal promesa electoral i el nostre principal objectiu, perquè generar llocs de treball és generar confiança en la gent, és generar que la gent consumisca més i al mateix temps generar més llocs de treball. Miren, si mirem per darrere, poc, veurem que hem rescatat. Les polítiques del Partit Popular són molt positives per a la ciutadania, per molt que els contertulians d'avui no les vegin, no les puguem veure. Hem rescatat a les persones, hem rescatat a més d'un milió de persones que estan treballant. Hem rescatat a més de la meitat dels autònoms que la crisi se'ls va carregar i van deixar de treballar. Hem rescatat tota la desocupació femenina. Ara treballen inclús 110.000 dones més que abans. Per tant, hem rescatat a les persones. Hem rescatat a les persones i a les pensions dels nostres majors, que això serà un altre tema. I per a fer
possible per a continuar generant confiança i rescatant a aquestes persones, anem a establir unes promeses concretes, que és el que dius tu. Què anem a fer concretament? Pues, si em permetiu, anem a bonificar, anem a... Durant 4 anys estaran exempts els primers 500 euros de cotització dels nous contractes indefinguts i dels temporals que es convertixen en fixes. Tot aquell que trobe la seva primera ocupació no pagarà IRPF el primer any. Els aturats de llarga duració que inicien un negoci no pagaran IRPF els 2 primers anys. És a dir, són mesures concretes i moltes més que desenvoluparem a continuació o a posteriori per aconseguir aquest gran objectiu, que la gent treballi, que la gent tingui il·lusió. Senyor Ballester. Bueno, crec que nosaltres podem rebatir aquestes xifres tan optimistes que posa sobre la taula el Partit Popular, però crec que no és ni tan sols necessari perquè la gent sap molt bé quina és la seva situació vital, laboral i econòmica, i crec que en la realitat social es rebatix perfectament aquests arguments. El que ha fet el Partit Popular és repartir misèria, i això no és crear treball. On abans hi havia un sou de 800 euros, ara n'hi ha 2 de 400, això no és acabar amb l'atur. Ara mateix n'hi ha les mateixes persones ocupades que en 2011, així que crec que les xifres reals i la situació real de les persones no avança els arguments del Partit Popular. La nostra proposta és reactivar l'economia. No s'acaba amb l'atur amb reformes laborals. El que han fet les reformes laborals del Partit Popular ha sigut facilitar el despido, facilitar l'acomiadament i precaritzar el treball. I això, precisament, el que no genera és confiança. Això el que genera en la gent és incertesa. Els salaris baixos permeten que la gent no pugui consumir. Tots sabem que en un salari mínim de 650 euros al mes la gent no pot consumir, no pot eixir a sopar, no pot comprar en les botigues i, per tant, els autònoms, els xicotets empresaris, els amos d'aixes botigues no tenen eixa seguretat econòmica, no tenen eixa confiança per seguir invertint i creant feina. No es crea treball amb reformes laborals, es crea treball amb la reactivació econòmica. Nosaltres tenim diverses propostes, una d'elles invertir en el I+D+I i crear i canviar el sistema productiu i apostar per els sectors d'alt valor afegit i no igualar-nos per baix en Europa i inclús fora d'Europa per a potenciar l'economia, que és el que està fent el Partit Popular. I en aquest sentit, per exemple, tenim també un pla de renovació energètica que implica reactivar aquest sector de la construcció, que a més, així en aquesta comarca s'ha vist tan afectat, per remodelar edificis en matèria energètica, en matèria de suficiència energètica, en ús d'energies renovables, i això permetrà no només un estalvi a les famílies, un estalvi calculat en més de 700 euros a l'any que s'estalviarien les famílies en la factura de la llum, i això fa que les famílies tinguin més recursos, que puguen consumir més i, per tant, que es generen més llocs de treball, sinó que n'hi ha també una creació directa de llocs de treball, perquè tot aquest sector de la construcció, que ha quedat molt abandonat després de la bombolla immobiliària, puga treballar això, en adaptar els edificis a un model energètic diferent que es base en l'estalvi i en l'eficiència. Uh-huh. Aixes són algunes de les nostres propostes. En tot cas, insistir, les polítiques del Partit Popular tenien 2 objectius, reduir el dèficit, i han vist que el dèficit ara mateix és del 100% del PIB, i reduir l'atur, i no l'han reduït. Han precaritzat, han repartit misèria, i els resultats estan ahí. N'hi ha molts joves... L'atur no s'ha reduït, ni a la mateixa ocupació. 530.000 parats menys d'aturats que el 2011. Exacte. I damunt, ara la proposta que estàs fent és bonificacions a la contractació, i això l'únic que fa és reduir els recursos de la Caixa de la Seguretat Social i fer el que ja heu fet fins ara, tirar mà de la vidriola de les pensions i no crear només incertesa en la gent treballadora que té salaris baixos i que pot ser despedida en qualsevol moment, sinó també crear incertesa en els pensionistes que veuen que pot estar amenaçades les seues pensions en uns anys. No és aquest el model que fa falta, cal reactivar l'economia i cal ser conscients de que les polítiques que apliquem no poden ser les mateixes que ja s'han aplicat perquè no han donat els seus resultats. El model de la política, de la despesa pública infinita. No és així el nostre model, jo no he parlat d'això. 60.000 milions d'euros... És que tens que contestar-me a el que jo explique, no pots contestar-me a coses que no explique, perquè la meva proposta és la reactivació econòmica. No, perquè tu m'has dit el de la vidriola de les pensions, que al final són diners públics de despesa pública, que estan ahí, que ho va crear el Partit Popular, que ho va crear el Partit Popular, i el sistema de pensions
es nutrís de las personas que están trabajando en ese momento. Efectivamente, pero tienen que cotizar para que s'ompli aquesta vidriola. Si la vuestra propuesta para crear trabajo es reduir, o acabes de decir, bonificar las contrataciones y que reduir el IRPF, ¿cómo amplies esa vidriola de las pensiones que esteu buidant? Es un sistema... Pues en el consumo que fa esas personas, con una persona... Té diners, té ingressos, però això n'hi ha que pujar el salari mínim. Quan va a sopar, distribuïs els diners al restaurant i a l'IVA. Totalment d'acord, però per això n'hi ha que pujar el salari mínim. Nosaltres tenim una proposta i tenim un programa que, per cert, és l'únic que acompanya d'una memòria econòmica i que està molt ben justificat, que a la meitat de legislatura podem pujar el salari mínim interprofessional a 800 euros, que ens pareix poc, que una persona no pot viure amb 800 euros, però que és un pas i que això ha de ser la senda a seguir. Senyor Marí. Propostes en clau de creació de llocs de treball. Bé, és evident que no se pot jugar a l'il·lusió de la gent perquè no és moral. Si parlem que anem a crear X milions de llocs de treball, si no ho hem sigut capaços, si és que portem dient-ho legislatura darrere legislatura, no s'ha fet mai. És a dir, ningú dels que estem en aquesta taula són capaços de previndre la capacitat que n'hi ha de creació de llocs de treball. Sí que són capaços de previndre els millors que s'han de proporcionar. Miren, la inversió pública és fonamental. Nosaltres podem estar dient així, que bonificarem en 500 euros, sí, a l'empresari, com sempre. Que bonificarem, com sempre. El salari té que haver consum. Té que haver consum. Perquè n'hi hagi consum, el treballador té que tenir un sou digne. El salari mínim interprofessional que n'hi ha en aquests moments és injust. Totalment injust. I vosaltres proposeu pujar-lo un 1%? Bé, tindrem que... 6 euros al mes. Vale, tindrem que anar pensant en això. Tindrem que anar pensant a poc en solucionar aquest problema. Però tan poc a poc que hasta el 2040 les persones no tindran un salari digne. Estem parlant d'un 1% en aquests moments, però estem parlant que en Gandia hem hagut de pujar impostos i hem hagut de reduir una sèrie de gastos per la situació en la que es encontrava Gandia. Nosaltres hem de ser realistes. No volem dir coses que no es poden complir. És molt bonic arribar ací i dir que l'any 2020 crearem 20 milions de llocs de treball. Però de com? Si no hi ha inversió pública, que és l'única que genera la capacitat que això existisca. Evidentment que hi ha que potenciar l'autònomo. Evidentment que hi ha que invertir en I+D, que hi ha que invertir en noves tecnologies, perquè s'ha acabat el sistema tradicional de producció. Hem d'insistir o apoyar més el comerç local. Creiem que hem desfet un teixit de cap a mitja que aportava molt a la societat. I això és un poc la idea en què ens hem de mirar, apoyar, incentivar, crear llocs on la gent pugui anar a crear empreses, vivers, i sobretot apoyar a l'emprendedor. Però sense dir-nos mentides, sense dir que anem a crear no sé quants milions de llocs de treball. Això no és cert. En aquests moments, clar que n'hi ha menys aturats en aquest país, la meitat estan fora d'Espanya, el que hi ha que veure és quants n'hi ha afiliats a la Seguretat Social. I això és la xifra real que ens hem de mirar. Quants afiliats n'hi ha a la Seguretat Social? Quants contribueixen a que es pugui mantenir aquest sistema que nosaltres tenim? I per això hem de considerar que hi hagi més afiliats a la Seguretat Social. I hem de fer que n'hi hagi més autònoms, i hem d'apoyar a tota la gent nova. Que n'hi hagi un 30% de parats de gent de 21 a 30 anys és una ruïna per un país. Estem dilapidant tot l'actiu que tenim perquè el país pugui funcionar. Senyor Ramazo. Jo vull dir que la millor política social, la millor política per acabar amb la desigualtat és l'ocupació, i n'hi ha que fomentar-la per totes les vies. Escoltant el representant de Ciudadanos, sembla que sigui el representant del nou comunisme, que sigui la inversió pública, que sigui l'estat que hagi de contratar a tota la gent i funcionalitzar els ciutadans quan això no és l'eixida. Les dades del paro, per molt que es neguen, són que al maig d'enguany n'hi ha menys de 4 milions de persones que estan en les llistes de desocupats. Però no estan en les llistes d'ocupats. No estan en les llistes de desocupats, però és que la gent se n'ha anat d'aquest país a buscar feina. Menys de 4 milions de persones ara no estan, i 120.000 menys. Són les xifres millors des de l'any 2009. Sí, sí, de desocupats. Però i d'ocupats? D'ocupats, t'ho he dit abans. D'ocupats no s'han generat. N'hi ha 431.918 afiliats més en la Seguretat Social que el 2011. Precaris. Hi ha menys
parats, 530.956, 530950, menys. Per tant, és la xifra i és la realitat. Que estan fora del país. Estan fora del país, no. És la xifra que hi ha. Que estan fora del país és gent que s'ha anat, que estarà des de Arbusquen. Hi ha gent que s'ha anat fora... Ah, molt bé, d'excursió no, o d'interrail. No, a lo millor els joves s'han anat d'aventureros, com va dir Fàtima Banyes. I d'assessorar a Venezuela, també. I com va dir Fàtima Banyes, s'han anat a fer aventureros. Jo no he dit això, n'hi ha gent que està des d'Arbusquen, n'hi ha gent que està fora treballant. Jo conec amics i tinc amics que estan fora. Per tant, no em parli així, que jo no estic burlant-me d'aquesta gent que està fora a buscar-se el futur. Que conec a moltíssima gent i a la família, per tant, perquè l'atur i les desigualtats afecten a tots, a tota la ciutadania, perquè estàvem parlant en tots els pobles, de tots els partits polítics, de tots els llocs, de totes les famílies, n'hi ha gent que passa per aquest drama i vol eixir. I ahí n'hi ha que obtindre aquest objectiu, que és augmentar el número de gent que treballa. Ojalà el salari mínim fora millor, ojalà, però n'hi ha que intentar que moltíssima més gent estigui treballant. N'hi ha que intentar treballar perquè ningú es quede fora, es quede fora del camí, i que tots puguin aconseguir l'ocupació i el treball digne per a ell i la seva família, per allò per al que van estudiar i si no per a més que siguin feliços i que puguin tindre una ocupació digna. Que tots els treballs no són dignes. Ahí estic amb vostè d'acord. Però que el Partit Popular, que ha fet reformes, per exemple, estem parlant de les pymes, que ha aprovat el pla de pago pronto a los proveedores de l'administració, el Partit Popular, gràcies a què? Gràcies a això, les pymes, els xicotets autònoms, molt pront, en alguns ajuntaments, als 15 dies, ja cobren les factures, cosa que fa no res, fa 2 o 3 anys, estaven anys i anys sense cobrar. Això és ajudar. Fa 2 o 3 anys estàveu governant vosaltres. No, estava governant el líder espiritual del senyor Iglesias, el senyor Zapatero. Fa 2 o 3 anys estàveu governant vosaltres. No, no. Esa situació és l'herència que es va deixar el senyor Zapatero. L'herència del Partit Popular és que per primera volta en este país el treball no significa eixir de la pobresa. I n'hi ha moltes persones i n'hi ha moltes famílies que tenen treball, però com tenen un treball precari, com tenen uns salaris de misèria, són treballadors i són pobres al mateix temps. Això és una novetat històrica en este país i això és gràcies a les polítiques del Partit Popular. I el senyor Mariano Rajoy ha dit que va a fer en la propera legislatura el mateix que ha fet en l'anterior, així que el resultat no fa falta ni descriure-lo, la gent està sentint-lo. S'hauria estat patir-ho el 2007, l'atur era del 8%. És que pots tornar a Zapatero, però això és una novetat històrica. Heu governat 4 anys, jo crec que heu tingut temps. 4, no tota la vida, com diu el senyor Marí, 4. Sí, estos últims anys crec que heu tingut temps de posar en marxa totes aquestes mesures i no les heu posat. Jo no sé per què la gent tindria que creure-vos ara si ho vau prometre ja en el 2011, no ho heu fet i ara ho torneu a prometre. Que hem pres moltes més, estic dient, en reformar l'administració pública, en aprovar la llei, en fer la reforma laboral, hem aprovat... La reforma laboral que ha donat el resultat. Que ha donat, efectivament, ha donat un resultat que és que s'ha precaritzat el treball. Ara n'hi ha 8 contractes contra els 41 d'abans, per exemple. Ara, 1 de cada 4 contractes que es fan en aquest país duren una setmana o menys d'una setmana. 1 de cada 3 empleos de la zona euro es creen en Espanya. De quina manera? 1 de cada 3 empleos es crea en Espanya i en Espanya es crea un contracte que dura una setmana. Però com pot viure la gent encadenant contractes de menys d'una setmana? Jo no m'ho explico, ni la gent tampoc s'ho explica. Estaria bé que els ho explicareu a la gent, perquè és que no val només en dir l'objectiu és que n'hi hagi cada volta més gent treballant. No, el treball no és el treball en si. El que n'hi ha que procurar és el benestar de les persones. I en el salari mínim interprofessional que n'hi ha actualment no és possible. I en un contracte que dure una setmana tampoc és possible. I el resultat està ahí. N'hi ha molts treballadors i cada volta més que treballen i són pobres. Però 3 de cada 4 treballadors estan indefinits, per tant, no són tons. És així. No és la ciutadania. La immensa majoria de la gent no està així. La gent que està n'hi ha que rescatar-la i n'hi ha que treballar perquè tinguin un treball més digne. I el que no té treball n'hi ha que treballar des de les administracions públiques i des del govern perquè aconseguissin treball, i això és l'objectiu. Sí, sí, estem d'acord, però no sé per què... Que ningú que vulgui treballar estigui en sa casa. Teniu que aplicar-ho ara si no ho heu aplicat en els últims 4 anys. Senyor Mari, no sé si vol fer alguna cosa relacionada amb l'ocupació i canviem ja de tema. No, podem canviar de tema. Val, doncs parlem d'infraestructures. És el tema ja tan manit que en esta comarca escoltem i tornem a escoltar legislatura darrere legislatura. Realment va a canviar alguna cosa si algun dels seus partits està en el govern de l'Estat a partir d'agost, senyor Gamardo? En concret?
En cuanto a infraestructuras. Infraestructuras. Es que nosotros en nuestro programa electoral no es un programa territorializado de infraestructuras, es un programa destinado a las personas, para continuar rescatándoles conforme hemos hecho fins ara, para rescatar las seves pensiones que estaban congeladas en Zapatero, para rescatarlos y conseguir trabajo. O sea, no van a infraestructuras, circunvalación, no, infraestructuras tren, Gandia, Olivadeña... De fet, en estos momentos está fent-se la 31 y la circunvalación de Cullera y Favara en 118 millones de euros. Es decir, el Estado está fent, pero en el que es en el programa electoral detallado, no, no fiquem obres ni infraestructures. Però no n'hi ha cap... Posem que el Partit Popular governa en la pròxima legislatura. Les peticions en matèria d'infraestructures estan clarament conegudes en esta comarca. No va a fer-se res? No, a proposar-se... N'hi ha un objectiu del Partit Popular i una promesa de la ministra Pastor, que és el principal problema que tenen els pobles del sud de Gandia, un dels principals, que és la maleïda nacional 332, que passa per la nostra estimada Bellreguard, Palmera, Alqueria i Oliva. L'any 2019 l'autopista de peatge va alliberar-se, per tant, el 31 de desembre del 2018 deixarà de ser propietat de l'empresa del que és i serà pública. I el que hem fet en molts ajuntaments on s'han presentat esmenes i mocions per part d'algunes associacions és demanar que el govern i l'administració autonòmica es fiquen d'acord perquè aquest dia, aquest 1 de gener del 2019, es signen convenis i tots els entramats i els nexes d'unió entre aquesta autopista que no es té en les carreteres autonòmiques tinguin els nexes perquè la gent pugui utilitzar-lo, perquè seria una gràcia, no seria gens graciós, millor dit, que l'1 de gener del 2019 tinguérem la mole de l'AP7, però no poguem accedir des de Gandia o des de l'Alqueria o des d'Almoines. Evidentment, cada poble no té que tindre una eixida, però el que hem demanat des del Partit Popular és que es fiqui d'acord el govern i la conselleria per establir on han d'estar les eixides. Per tant, clar que treballem en positiu i en favor dels veïns. Està fent-se l'accés sud al port de Gandia, un accés sud de 20 milions d'euros. Fa no res, es va ficar en marxa la via senda del carril bici de 16.000 euros. És a dir, i la caserna de la Guàrdia Civil, sense anar més lluny de Gandia, el quartel de la Guàrdia Civil que està a Corea, s'han destinat 16.000 euros per la seva remodelació, per a la protecció i la seguretat de les persones que viuen ahir, dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. Per tant, clar que s'invertís en infraestructures, però no estem en un temps de dir anem a fer un palau, anem a continuar rescatant a les persones de la situació en què es trobaven. Sí, Ballester. A mi m'alegra que el Partit Popular diga que no van a continuar fent palaus i estaria bé que deixaren de fer aeroports sense avions o ciutats de la llum. El que, si parlem d'infraestructures, és evident que és un dels problemes fonamentals que afecta aquesta comarca. Jo crec que n'hi ha que emmarcar-ho també en un context estatal i veure quines són les inversions en infraestructures, les inversions públiques de l'Estat en la Comunitat Valenciana i aquest dèficit que tenim en comparació amb altres comunitats. Això és el que fa el Partit Popular, és diferenciar i tractar de forma desigual a tots els espanyols i en este cas, en el nostre cas, sabem que ens correspondria un 11% i el màxim que ha aprovat un govern del Partit Popular ha sigut un 8% i molt recentment en este any electoral. Sense aquesta inversió no podem afrontar les polítiques d'infraestructures que són necessàries en esta comunitat i en esta comarca. En concret, nosaltres, per supost, apostar perquè siga una realitat eixa AP7 gratuïta i que connecte bé, com està dient el company, els pobles de la Safor i que evite el problema de la Nacional 332 creuant totes les nostres localitats. Una de les nostres prioritats també en matèria d'infraestructures és el corredor mediterrani, una infraestructura necessària a la que el Partit Popular no li ha dedicat massa atenció, com hem vist, perquè podia ser una realitat i no ho és, i que és molt necessària per a l'economia de la comarca. I una altra infraestructura necessària i, a més, d'una reivindicació històrica d'esta comarca és la connexió ferroviària entre Gandia i el sud, la línia Gandia-Oliva-Dénia. És que no tinguem connexió des de la Safor cap al sud, amb les marines, amb Alacant, és una cosa que s'ha de subsanar ja i que no és... O sigui, és una reivindicació històrica i una reivindicació que fent fa poc de temps la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, també la Federació d'Empresaris de les Marines.
o sea, es una necesidad per donar eixida, tant eixa línia ferroviària com el corredor mediterrani, per donar eixida al nostre sistema productiu, al que nosaltres estem produint, a la nostra taronja, a les variacions que està fent-se en els conreus, en la safora, per exemple, amb el caqui, etc. És una inversió absolutament necessària i pensem que cal també un canvi de polítiques en aquest sentit, cal un canvi de govern, perquè això sí que és competència estatal i cal tractar als valencians i a la gent de la Safor d'una altra manera del que ha fet el Partit Popular. Senyor Marí, infraestructures, el més ràpid que puga. Bueno, evidentment, des de Ciutadans ens pareix lamentable l'abandono d'infraestructures viàries i de ferrocarril que pateix la nostra comarca. És a dir, tots els governs que han estat han menospreciat sempre a la Safor, les inversions sempre han sigut totalment injustes comparant amb el resto de la ciutadania. En especial destacar l'ausència d'una sèrie d'infraestructures que porten anys i anys i anys, la variant de la carretera nacional entre Gandia i Oliva, que ara se nos està dient que s'alliberarà l'autopista, però que temps passat ja semblava que l'autopista anava a alliberar-se i quan va vindre la veritat no es va liberalitzar. Quan se va vendre a la ciutadania que en un plaç determinat seria lliure i després se va tornar a renovar. Jo crec que és inaudit que en aquests moments, des de Bellreguard, Palmera, Alqueria, Oliva, tinguin el problema que n'hi ha ahir creat. Dit això, l'accés nord a la platja de Gandia, ja n'hi ha fets estudis de fa temps i estan tots dins d'un caixó. Ningú govern, des que ara està engovernat, li m'ho donar ninguna solució. La platja de Gandia és una cosa molt important per a la comarca, això de tota la ciutadania de Gandia. Vaig acabant, per favor. En quant a turisme i tal. Evidentment, volem parlar del tren a Dénia, podem parlar del desdoblament de la via del tren en el primer tram que no està fet, podem parlar que l'autovia a l'Olleria segueix sense acabar-se, i així no podríem parlar. Nosaltres sí que acabem de presentar una sol·licitud per a que el tema de la del desvolament de la zona nord a la plaça de l'accés de Gandia se posa en marxa ja. Vaig a demanar-los en mig minut que demanen vostès el vot a la ciutadania a través dels nostres mitjans. Senyor Marí, comencem al revés. Sí, com he dit abans, jo crec que Ciutadans és un partit que pot aportar el que no s'està produint. Aportar eixe control, aportar eixe diàleg, eixe debat, el que formen part del govern tots els ciutadans, perquè a vegades sembla que els vots de les persones que no estan en la majoria absoluta o en la majoria governant no valen, i això no és cert. Tots els senyors paguen impostos, tots els ciutadans estan ahí, i jo crec que des dels ciutadans podem col·laborar fundamentalment que això es produïsca. Senyora Ballester. Bé, de cara al dia 26 de juny és evident que n'hi ha dos models. Està el model del Partit Popular, el model que ens ha portat fins ací, que ens ha portat treballs precaris, que ens ha portat necessitats econòmiques, que ha portat a moltes famílies, autònoms, xicotetes empreses, a passar moltes dificultats, i vegem que el que estan proposant és el mateix. Així que nosaltres pensem que això és el model que mira el passat, i per una altra banda n'hi ha un projecte de país, un projecte de país que ja està en marxa, que ja ha canviat, en el que la gent està demanant canvi, i és un projecte que hem de posar en marxa l'economia. Tenim que assegurar els drets socials i tenim que fer que tots i totes les persones, dona igual de quina família visquen, dona igual en quina casa hagin nascut, tinguin les mateixes oportunitats de futur, i aquest projecte és el que representa així en la comunitat valenciana a la valenciana i a nivell estatal Unidos Podemos, així que entre aquests dos camins la gent va a triar, jo estic convençuda que la gent va a triar el canvi. Senyor Ramazo. Pues jo volia aprofitar per demanar a tots els telespectadors que acudisquen a votar el proper diumenge i que triïn. Hi ha dues opcions, l'opció moderada i que garanteix l'estabilitat d'aquest país, d'aquesta societat, la del Partit Popular, i l'opció a la grega o a la venezolana que suposa destrucció de drets i llibertats allà on governen, com la llibertat o el dret a triar l'educació dels xiquets i eliminar l'educació concertada, que no ho hem parlat. Vos demane a tots, a tu que estàs en casa i estàs mirant aquest debat i t'interessa la política, que si has votat, eres una persona de centre-dreta i has votat, el teu vot era moderat, a un partit en concret, a Ciudadanos, per exemple, o al Partit Socialista, que es votes. Que el Partit Popular és l'únic vot útil, l'únic vot que suma i que pot frenar en aquests moments, segons totes les enquestes, a un govern de radicals independentistes que portarà la ruïna d'aquest país
la destrucció dels drets i les llibertats i acabarà en tot el que hem construït en el sacrifici durant aquest temps. Acabarà en el rescat de les persones que ha fet el Partit Popular. Moltes gràcies, Estres, per acompanyar-nos. Molta sort el pròxim diumenge. Ens tornem a veure en el debat la pròxima setmana. Adéu.